Recordo que vam fer un concurs de cançons, de cantar en català, a l'Institut del Deltebre quan jo feia segon d'ESO. Jo em vaig presentar tot sol en la guitarreta elèctrica i vaig tocar i cantar a l'Empordà. Va sortir bastant bé, Molt bones, soc Miquel Rullo, soc músic, cantautor, guitarrista. And you ask me, do you remember? Vaig començar versionant AC/DC en la guitarra clàssica, tant en mestres com autodidàctica. Autodidacta. Lo cotxetà de Didac. Vaig veure el videoclip de Black or White, estava el xiquet Rubiet, que no me'n recordo com se diu. No, Tomàs. No ho sé com se diu, no en tinc ni idea de com se diu. Què és el de Solo en casa? El Rubiet és igual. Jo ja em vaig imaginar tocant Black or White en la guitarra elèctrica super rockero davant de molta gent. Dic, jo vull tocar la guitarra. Això o el que sigui. Dire Straits, Tunnel of Love, Lo Solo, pell de gallina qualsevol que l'escolte. Que ja t'agrada el reggaeton o el que sigui. Jo trobo que et fa sentir alguna cosa. Aquí alguna cosa hi ha. I com... El túnel de l'amor, sí. I val més no escoltar res més. No. Què fas? Me rehuso. Sí, me rehuso. No sé de qui és. En reggaeton això és tema candent. És antinatural. Desastre. Però desastre total. Això no ho fiques, A part de músic, estudio a ratos. Ara faré quart de magisteri d'educació primària a la URB. No he treballat mai en la vida, crec. De remenders no he fet mai cap. Ara ho dic, tinc la resposta perfecta. T'havia mirat tu i de mirar la càmera. En seva, sempre. Bueno, tu i de pataca, no? En seva, sense. Ja pugui ser desfetita per dins. Crueta tampoc, perquè no s'ha de veure l'ou allí transparent. Allò suavet, que en trigui bé. Està gravant, no, això, Gràcies a internet jo he descobert tota la gent que m'ha agradat o que ha influït, encara que sigui mínimament. Busques a internet, acorde, tal, guitarra. Fàcil, els tens tots. Twitter és la cosa menys sèria que m'he cruzat. Instagram. TikTok fora. Ho sento per a la comunitat de gamers, però no he provat en la vida el LOL. Què jugo? Doncs no sé. He provat Call of Duty, he provat GTA. Vaig estar un temps jugant al Fortnite, perquè mira, per provar, vaig estar un temps jugant al Rocket League. És això, bàsicament. El Felip Pedrell. El Felip Pedrell m'agradaria. Etiqueteu a Felip Pedrell. Connectats, hasta aquí. Mos veiem pronte, tocant. Toqueu molt, cadascú el que pugui. Vale, vinga. Au. Adéu. Hector, si veus que està sent massa poc seriós, no ho dius,